l'objectiu és conscienciar els nens i els pares a través dels nens, perquè mentre els nens estan fent l'activitat, doncs nosaltres ens adrecem als pares també, i una manera d'arribar sempre als pares és a través dels nens. Molt bé, m'agrada molt, jo penso que és bona edat per aprendre i és molt important, perquè ells van pel carrer, el dia de demà conduiran i penso que és molt important, ¿no? Muy bien, porque desde pequeñitos se les enseña a las buenas costumbres y que aunque sean pequeños tienen que ir aprendiendo de que el tráfico y los coches pues hay que tener cuidado con ellos.